Que passen també vostès, vosaltres un bon cap de setmana. Nosaltres tornem el dilluns després de l'informatiu de les 4 de la vesprada. Sí, a Ràdio 9, al Coses que passen. Gràcies per la seva atenció i companyia. Els deixem amb l'Infonou Comarcal. Adeu! Ràdio 9. Coses que passen. Infonou Alacant. La Marina Alta i la Safor demanen conjuntament al Ministeri de Foment l'execució del tren que unia Gandia i Dénia. En una reunió, els alcaldes de Dénia, Gandia i Oliva han anunciat que ja s'ha fet la reserva de sol. Bona vesprada, benvinguts a l'Infonou Comarcal d'Alacant. Al control tècnic està Juan Valiente, Raúl Piñana a l'edició. Tenim 21 graus al centre d'Alacant y fem una ullada al tránsito pels carrers de la ciutat. Luis Ángel Calero, buena vesprada. Hola, buenas tardes. Se circula bien, sin dificultad, salvo, por ejemplo, en la avenida de Orihuela, de dirección centro, que está un poco cargada. Por lo demás, una situación normal, Gran Vía dirección norte, es la zona más cargada de la ciudad, posiblemente acompañada también de Conde Bahillano, Juan Bautista La Fuera, todo ello en dirección al Plaza del Mar y también, más de lo habitual, la avenida Albufereta en dirección hacia avenida de Denia. Eso es todo, buenas tardes. Doncs com anunciàvem, la Marina Alta ha tornat avui a demanar al Ministeri de Foment l'execució